I de Can Mercader anem a la platja del Coco, que si deu estar bé ara, però dissabte encara s'hi estarà millor perquè arriba el torneig de rugbi platja de Badalona que organitza el Rugby Club Badalona. Ens acompanyen a plató la Meritxell Casellas, bon dia, en Carles Soldevila, és el president del Rugby Club Badalona, i en Biel Molares, bon dia. Espera't, que s'ha quedat mut. Bon dia, Biel, com estàs? Tu també participes, no, en aquest torneig de dissabte? Hi participaràs? Sí. Escolta'm, jo no sé a qui preguntar, ho preguntaré a tots tres perquè si no serà complicat, Expliqueu-me una mica el funcionament del rugbi, com es juga, perquè ara ho dèiem, tenim tots un cacau mental, podríem dir, entre futbol americà i rugbi, i no és el mateix. No, evidentment que no és el mateix. Són esports completament diferents, el que passa que quan parlem de rugbi la gran majoria de la gent associa el rugbi a que hem d'anar amb casc i amb proteccions i de més. Nosaltres no portem cap tipus de protecció ni cap tipus de casc. Juguem amb samarreta de pantalons com si juguéssim a futbol, no hi ha cap protecció. Serà aquesta la 16a edició, tot i el que dèiem, que el rugbi és un gran desconegut encara, no? Bueno, és un esport de minories, és un esport que la gent no coneix i per això és un esport que espanta, perquè hi ha una desconeixença total i llavors, bueno, ens costa una miqueta, I pot jugar tothom? Tothom, des d'un més gras a un més prim, un més alt, un més baix, a qualsevol tipus de persona, perquè a més és un esport que no està ubicat a una sèrie d'estereotip de persona. Vull dir que tota persona hi cap en el món del rugbi. I com us va venir aquesta idea, ja fa 16 edicions enrere, no?, si tirem enrere, d'organitzar aquest torneig a la platja? No sé si canvien molt les regles, les normes, jugat a camp, jugat a platja? Canvia una miqueta, perquè a més ja el terreny de la platja amb el nostre terreny que és molt diferent, i llavors tens que canviar normatives també per dinàmiques del mateix joc. I la idea va ser una mica de posar el fi de temporada a una festa i nosaltres ens ho prenem com una festa. Crec que la Meritxell també hi participarà. Sí. Com ha estat això? Tu com coneixes el rugbi? Jo el conec a través del Biel. Has vist? El que fan els nens. Que és el meu fill. Els fills. Que va descobrir el rugbi per casualitat a la festa del Badiu, amb 3 anys. Quan vam començar al setembre va dir jo vull anar, i arrel d'això descobreixo el rugbi. I ja el primer any, que va ser l'any passat, un grup de mares vam començar aviam si nosaltres també entrenem, i vam deixar-ho així com una mica a l'aire. I aquest any ens hem posat una mica més seriosament, i ja fa 3-4 mesos que hem començat a entrenar amb l'objectiu de fer el nostre primer partit en el rugbi platja. Juguem a rugbi tots, que no és exactament igual que el rugbi normal, perquè no plaquem... Rugbi tots? Sí, es tracta de tocar, no de placar, però les regles bàsiques són les mateixes. No hi ha impacte i No. només és tocar. Seria això només el que es diferencia una cosa de l'altra, sí? Sí, Bàsicament. Exactament com diu la paraula. Tots. Escolta, i per què el rugbi i no un altre esport? Dius que ho vas descobrir a través del teu fill, però, clar... Perquè estàs allà i t'agrada, perquè és un ambient que agrada, és una mentalitat que agrada, i el Biel hi va jugar, és una manera també tu d'aprofitar el temps i dir, mira, mentre ell entrena jo també entreno. Això està bé, optimitzar el temps. Sí. Escolta'm, i no sé si vas a entreno molt sovint, dius que aprofites quan ell entrena, cada quan vas a entrenar, cada quan us ajunteu totes i entreneu? Procurem que com a mínim sigui un cop a la setmana. No sempre pot coincidir amb els entrenaments d'ells, però ens ho combinem. I explica'ns una mica, les sessions d'entrenament com són? Com ens imaginem un entreno de rugbi? Doncs a veure, és... Clar, estem acostumats a veure un entrenament de futbol, el Barça, un entrenament de bàsquet, de la penya, però de rugbi, a veure, explica'ns. L'escalfament, com a qualsevol esport. Hi ha dies que és una mica més de tècnica, hi ha dies que és una mica més de tàctica, de jugades ensajades,
mini partidets i després estiraments. Vull dir, és el mateix que qualsevol esport, però amb la tècnica del rugby. Quant dura? Una hora i mitja. Hora i mitja. Biel, que vinc per tu. A veure, que el tinc aquí estirat com si estigués a Cal Sogra. Escolta'm, Biel, em deia la teva mare que fa 2 anys, no?, que jugues al rugby. Ho vas descobrir a la festa del Badiu. Explica'm-ho, i com va anar això? Passejaves per allà i què? A qui et vas trobar? Estava en Carles o qui hi havia? Que et va explicar com anava el rugby? Ai, que se'ns ha quedat mut ara, jo dic que bé que tinc en Biel i no, en Biel no. Escolta, m'explica'm lo dels mitjons. Això sí, que he vist que el rugby platja, amb unes imatges, mira, em sembla que les estem veient ara, hi ha gent que juga amb mitjons i gent que juga sense. Per què? Tu m'ho saps explicar, això, Biel? Explica'm-ho, va. Perquè els que tenen mitjons es cremen els peus. Perquè es cremen els peus. I va bé jugar amb mitjons? Sí. Escolta'm, tu dissabte hi participes, dèiem, no?, en aquest torneig. A quina hora? Ho saps a quina hora jugues o no? A les 10 hem d'estar allà. A les 10 del matí. I els amics que juguen amb tu a rugby són els amics del col·le? No. I els amics del col·le què et diuen? Perquè, clar, és molt més habitual doncs, que els nens de la teva edat juguin a futbol, juguin a bàsquet, però a rugby no. Com els hi expliques? M'agrada el rugby, per què? A tu què et dona el rugby? Per què t'agrada? Va ser que no, eh? Bé, Carles, escolta'm, explica'm una mica el funcionament d'aquest torneig de dissabte. A quina hora començarà i què hi veurem i si hi ha novetats? Perquè crec que sí, enguany, no? Sí, aquest any ja li hem posat l'etiqueta de torneig internacional, no havia passat fins ara. Venen 3 equips francesos i un equip suís. I, bueno, la veritat és que com que anem creixent any a any, doncs abans iniciàvem el torneig a partir de les 3 de la tarda i aquest any doncs comencem a les 10 del matí. Tenim categories d'infantils, sub-18 i sub-16 que jugaran al matí. Incorporem el rugby touch a nivell sènior, que és el que estàvem comentant abans de tocar. I després també hem afegit el rugby familiar. Hem aconseguit fer 3 equips de 3 famílies que jugaran el pare, el fill i cosins i germans en el mateix equip contra un altre equip familiar exactament de les mateixes característiques. I llavors, a partir de les 3 de la tarda, comença el torneig de sènior masculí i femení i de veterans. És una bona manera de promocionar la ciutat i també aquest esport, no? Sí. Com abans dèiem amb les tapes, doncs una mica això també. Sí, perquè independentment que nosaltres també volem donar a conèixer el rugby a la ciutat, que nosaltres normalment juguem a les pistes d'atletisme a Can Ferreter, doncs hi ha molta gent de la ciutat de Badalona que no ens ha vist mai i allò igual li queda una mica lluny, doncs és una manera que ens pugui veure en el passeig de la ciutat. I llavors, doncs, crec que és interessant per nosaltres, per donar-nos a conèixer, però també tota la gent que ve a participar en el nostre torneig que conegui Badalona. Clar. Els heu preparat algun tour o heu fet alguna cosa perquè vegi la nostra ciutat? Bueno, en principi això és una cosa que tenim en ment de cara a més endavant, perquè si a l'iniciar aquest any la internacionalitat amb equips de fora i veiem que hi ha una bona resposta, igual ens plantegem d'engrandir el torneig igual a 1 o 2 dies i llavors potser sí que faríem l'opció de fer conèixer més la ciutat. El vostre club té més de 50 anys d'història. 54 per ser exactes. I com funcioneu? Heu vist que ha anat augmentant el nombre d'inscrits o us heu mantingut? Home, han tingut moltes pujades i baixades, i és com et comentava abans, és un esport complicat, bàsicament perquè la gent el desconeix i això és difícil. Més que res amb nanos petits, perquè el nano petit va a casa i diu que vol jugar a rugby i el primer que li fan és intentar treure-li del cap la idea. I per què això?
bàsicament per la desconeixença del pare. Perquè ens pensem això, que són cops i... Perquè ens pensem que és un joc d'animals i la veritat que no ho és, vull dir que és un joc que l'has de conèixer. I tot el que no desconeixes en aquesta vida et fa una mica de respecte. Llavors, per aquest motiu, acostumes a fer-li treure el cap en el nano que el rugbi ni se't passi pel cap, per problema de desconeixença. Però ja no és un problema de desconeixença nostre, vull dir que és en general, vull dir, el rugbi a nivell informatiu, a nivell publicitari, a nivell tot, de dia a dia, no és un esport que el tinguis cada 2x3. Veient-lo i coneixent-lo. És lògic i hem de combatir amb aquest problema, no? Però tot i així, estem aixecant el cap, anem funcionant. Aquest any hem fet una crescuda bastant interessant. Tenim 3 categories que abans no teníem, les hem augmentat. Quines són aquestes, Carles? El sub-16, que no teníem i aquest any ja hem pogut competir amb ell, el sub-14, que el tenim pràcticament muntat perquè competeixi la temporada que ve, i el sub-18. S'està muntant un sènior nou també per a la temporada que ve, i els veterans que han seguit funcionant. Vull dir que, mica en mica, l'estem fent grandet entre tots. Quanta gent ha fet possible? Quanta gent hi ha darrere l'organització d'aquest torneig? Doncs compta que sobre unes 15 persones estem. 15 persones. I porteu quan? Perquè, clar, això és agafar inscrits, parlar... Bueno, hi ha molta feina que no es veu, perquè hi ha una feina de les inscripcions dels equips, de contactar amb els equips, de tot el que comporta fer el muntatge a nivells de muntatges de bar, de muntatges de camp, de tenir les nostres carpes de fisioterapeutes, que això sempre ho posem, el sistema d'ambulàncies per si hi ha qualsevol problema, i tota la logística que comporta això. I ara esteu en ple campus, no?, pels més petits, crec, per nens i nenes a partir de 6 anys, no? Sí, ho vam iniciar el divendres passat, i és una activitat que farem tot el mes de juliol i tot el mes de setembre, que fem 2 dies entre setmana, dimarts i divendres, juntament amb els companys de Montgat. Llavors fem el divendres a Montgat i el dimarts a Badalona, de 6 a 7 de la tarda a la platja. Quants nens teniu ara? Doncs mira, vam començar divendres passat. A part del Biel, que el Biel hi és, oi, Biel? Sí, i tant. Vam començar divendres passat i vam iniciar amb 35 nens. Llavors, està força bé per ser el primer dia, i avui és el segon dia, a veure què tal. Perquè augmentin els amants del rugbi. Exactament. Des de baix. I perquè ens vegin, i descobreixin molta gent que no coneix el rugbi, que s'està perdent divertir-se. Doncs Carles, Meritxell i Biel, moltes gràcies per haver vingut avui a l'hora del vermut, que t'has quedat una miqueta mut, eh? Jo em pensava que podríem xerrar més. Bueno, ara quan posem el vídeo que ara donaré pas, xerrem, val? Sí? Fet.